L'economia vallesana ha seguit creixent durant el 2018. Per exemple, si ens fixem en el nombre de llocs de treball que hi ha al Vallès Oriental, la xifra va créixer un 2,5%, però aquest creixement és el més baix dels últims 5 anys i és la segona comarca que menys creix de tota la demarcació de Barcelona. Si ens fixem en el nombre d'empreses, durant el 2018 la xifra també va ser positiva, amb un creixement de l'1%, però per sota dels creixements dels últims 5 anys. La tònica és, doncs, la de la desacceleració del creixement econòmic iniciat l'any 2014 i una nova demostració està en les dades d'atur. L'atur ha baixat al Vallès Oriental per 6è any consecutiu, però amb menys intensitat, sent la menor caiguda dels darrers anys. A 31 de desembre de 2018, la taxa d'atur a la comarca era de l'11,2%, amb 21.777 persones aturades. Destaca la caiguda de l'atur en totes les franges d'edat, excepte en els menors de 25 anys, que va créixer un 7%. Altres dades recollides a l'informe territorial de la Diputació i la Cambra de Comerç tenen a veure, per exemple, amb les finances públiques. El 2018, a la comarca, per cada habitant, les administracions locals van gastar 1.242 euros en despeses corrents i 171 euros en despeses d'inversió. Pel que fa als habitants, la comarca segueix per sobre de les 400.000 persones, amb un creixement del 3,8% de la població nouvinguda de l'estranger.